Magí, Tarragó, Genovés. El 5 de juliol del 1919. On va néixer? Quina casa? Casa de nom Cal Magí del Gomà. Els seus pares a què es dedicaven? A l'agricultura. I la meva mare a crear fills i amamentant d'altres que llavors en aquella època se'n deia que els donaven a dida, que llavors no era com ara, que ara hi ha el biberó i tot això, i la mare n'hi ha moltes que el seu fill ja no n'hi han donat de llet seva. Doncs llavors ha de pensar que a casa vam ser 7 germans, i en va crear 7 més dels altres. Jo, que sóc el petit, de les sobres meves, perquè no n'hi havia cap, encara en va crear 2 més que n'eren bessons, que eren del poble de Savallà, de Cal, que es diuen, són parents del Ricardo. Quasi un d'en ara a la casa no em surt. La tinc posada dins el cap, però doncs ara, de moment, no em surt. I què es dedicaven a casa seu? Com? A què es dedicaven a casa seva? A l'agricultura. El meu pare, doncs, agricultor. En aquella època, que bueno, doncs, li expliqués de la forma que es treballava, perquè, bueno, com a casa meva, com a casa, doncs, de la Mònica, igualment, aquí, la majoria, tots, agricultors, i no es pensi a Conesa, a casa seva de la Mònica, ja van tindre tenda de vendre combustibles, no? Combustibles, però el treball n'era que a casa de la Mònica eren propietaris de la casa de Cal Simón, però el seu avi, l'avi Mariano, el van d'allò, el van desheretar. Els seus pares, potser ho has sentit a dir això, ja ho sap tot. Bueno, jo li podria explicar pe a pa. Doncs, i això, que amb la casa, doncs, amb els pares del Mariano, quan ell ja festejava, sentia dir que jo, això no ho havia conegut, però la meva sogra era endavant per davant. Ara, allí on viu la Maria de Calpreixana, amb Cal Simón, ja ho sap on és Cal Simón, bueno, doncs eren davant per davant i veien les coses i tenien amistat. Que la Pilar era filla d'uns senyors mestres que hi ha vingut a Conesa, però no eren fills de Conesa. Que el seu pare de la Pilar, de la mare de la Malena, doncs, resulta que es deia Magí. Potser Magí Mateu. I la seva mare, Maria, ara ho tenia aquí a la punta de la boca, Duran. És veritat? Vostè va anar a classe amb aquests mestres o no? No, amb aquests mestres jo ja els vaig conèixer, Els vaig conèixer tots dos. Ja eren vellets, ja no exercien, que vivien, doncs, a casa. Jo el recordo, de molt petit, veure'ls vist, que potser em penso que podien morir Conesa. N'estic quasi segur. Ja li dic, llavors era molt jovenet, no? Però vivint a casa de la Pilar. Com era l'escola, vostè, quan era petit? L'escola? Què recorda de l'època d'escola? Doncs, miri, que llavors era una època que ja li diré, a Conesa, com la majoria de pobles rurals, no teníem quasi res. Jo, quan era així, la tenia una fotografia, però de la casa que sóc fill va resultar perdó, que quan me vaig casar, doncs, m'hi van quedar moltes coses a casa meva d'on era fill. Però la jove que hi havia, no ho sé, si m'ho van traslladar, però hi tenia llibres. Jo havia fet un llibre de la revista El Patufet,
Tenia una germana que estava a Santa Coloma de Minyona i estava en una casa que hi havia tres nois, que era una casa bastant boneta, entén? Que els nois que tenien, doncs, estaven, doncs, tenien cada setmanal, si era setmanal, doncs, el patufet. I quan el vin llegit ells, la meva germana els guardava i quan pujava a Conesa, me'ls pujava per mi. Amb els meus germans portàvem 4 anys, però no hi tenia tanta visió. Jo, hi havia una pàgina del Patufet que n'hi deien pàgines viscudes. Recordes això? De Folch i Torres. De Folch i Torres. Doncs jo les agafava, era una fulla, però plegada, en quatre d'allò, formava, doncs, 8 pàgines. Pàgines que eren llargues així, i jo en van vaig fer un llibre. Un llibre que jo, doncs, ho anava estampant, per anar venint, doncs, historietes, historietes, que jo ja les llegia, ja recordo. I això, esclar, em va quedar a casa. Però en acabat, quan vaig vindre d'haver fet, doncs, vam anar, doncs, a fer el viatge de noces i tot això, quan vaig entrar a casa, que la meva mare, la pobra, era una santa dona, no? Ja els calaixos de l'habitació que jo vivia, ja hi tinc moltes coses de molta vàlua. En sentit antic, no? Nen, ja no vaig trobar res, ni llibres, d'haver anat a l'escola, havia tingut l'enciclopèdia, havia tingut això, allò, cap a casa no vaig poder tornar a aprendre res. Què en recorda vostè d'escola? Quants anys hi va anar a escola? Doncs mire, si podíem entrar als 6 anys, i vaig anar fins als 12 o 13, però no era una cosa allò seguida. A la millor, doncs mire, si els meus pares me necessitaven quan ne tenia 8 o 9 anys per anar a fer una gestió, doncs, el d'allò, el camp, pel que fos, doncs mira, aquell dia trencaves i no anaves a l'escola, eh? No jo, sinó molts altres. Després, anàvem amb una senyoreta, bueno, una senyora, doncs, una senyora mestra. Jo, la primera que vaig tenir, era una senyora que li dèiem Doña Francisca, ara el cognom no el recordo, era mallorquina. Jo recordo que tenia potser 6 anys, que hi ha alguna fotografia, que algú la té, que jo la tenia, que jo estic assentat al banc de baix, estava assentadet, i allí doncs em veia, doncs, esclar, un cagarotet, parlant, perdó, que portava un pardal, un ocellet, a la mà. Estava assentat així i me'l guaitava. Però no l'he pogut veure més. Encara existeix aquesta fotografia, encara hi pot ser algú que la té, però, esclar, ja era quasi bé de tots els que hi han vius, i avui no els recorden, eh? Ara que n'hi ha que, doncs, ho tenen a casa, jo el tenia, però això que he dit, doncs, que a casa hi vaig anar un, 2 dies quan vaig venir, i no, perquè mentre hi van viure els meus pares, hi anava cada dia si convenia. Ara jo em sentit d'anar a registrar això o allò, perquè si tenia tal cosa i tal altra, vaig passar endavant, perquè doncs, clar, doncs tampoc la meva vida no era aquell el cas, no? Però sí que em sap greu, ara que ja m'he anat fet gran, en vaig tenir fills i tot això, ja veig, coi, perquè n'he parlat d'aquesta revista, això, doncs, del Patufet i tot això, i que, noi, si ara ho tingués, és tan interessant que fos, però, noi, no ho tinc, ara. Era en català o en castellà a l'escola? En castellà, tot en castellà. I a més, ja li dic, no o sigui, eren ara una senyoreta, doncs, que sigui mestra, eh? Llavors, tot venia a ser igual, tant bo hi era la mestra com, diguéssim, doncs, d'allò que tenia, doncs, no? Que
ja volint l'Estat, ja li interessava que fóssim tontos. Entens? L'Estat li interessava, perquè com més tontets és, doncs més bé val per l'assumpte. Ara cada persona doncs s'ho fa. I a vegades qui neix d'una manera o qui neix d'una altra ja es desenrotlla d'una manera o es desenrotlla d'una altra. Però a casa meva érem dos germans. El meu germà tenia 4 anys més que jo. En Cabat, de senyoreta, sempre anava bé. Que llavors, els primers anys, anàvem barrejats, noies i nois. Però en Cabat va venir, doncs, ja va venir un senyor mestre habilitat, que no era de l'Estat, eh? Era un senyor més aviat borratxo, que no, però sabia alguna cosa. Havia estat a l'exèrcit, no sé si havia estat graduat o alguna cosa, li dèiem senyor Manuel, però de cada 24 hores del dia n'anava 12 bois borratxo, entens? Bueno, feia pagar 5 pessetes cada mes, diguéssim, doncs, de poder anar a l'escola. Com que a casa meva el meu germà era més gran que jo, hi anava ell. Ell hi anava. I quan arribàvem al estiu, el juny, juliol o part de l'agost, llavors, com que ell no cobrava de l'Estat aquest senyor, doncs continuava fent escola cada mes. Llavors, els mesos aquells, com que el meu germà ja era més grandet, ja podia ajudar algú de la manera que es batia llavors, que s'assegava, llavors hi anava jo. Aquests 2 mesos hi anava jo. Aprendre no gran cosa, perquè jo tot el que puc em vol ser, ja quasi bé, poder no m'hi fer més alt. No ho entenc, perquè és la mateixa experiència que, doncs, si algú saps, és la mateixa experiència que t'ho va fent entenent el llegir, perquè és que passi una cosa, almenys el que és a mi, doncs ho veia molt clar, que quan ets jove, que tens 10 anys, en tens 12, no ho és com ara, que llavors, si et feien donar, per exemple, o fer un problema d'aritmètica, diguéssim, doncs una multiplicació, una suma, una resta, el que fos, entens? Llavors, et costava molt d'entrar aquí dintre, I en canvi, la cosa, quan te vas fent gran, jo, fent repàs a casa meva, doncs, entens? Vaig arribar, doncs, vaig veure que la resta era més clara, feta d'aquella manera, d'aquella altra, fins i tot, en aquella època, sense aprendre-ho a l'escola, vaig arribar a poder fer, doncs, ja doncs, problemes, doncs, d'interès, doncs, si 100 pessetes, per exemple, jo ja feia una combinació que, per exemple, doncs, si ja et portaven 5 pessetes de rèdits, entens? En quin tant per cent les havies de tenir, jo ja tenia una clau, que era que aquelles 100 pessetes, li explicaré una mica al paral, no? Aquelles 100 pessetes, per saber el rèdit que et donaven, doncs, si per exemple et donaven 30 pessetes, aquelles 100, o dic 500 o fos 1.000, llavors, doncs, dividit o multiplicat d'una forma o d'una altra, et donava el resultat, diguéssim, del tant per cent. I si sabies el tant per cent amb la quantitat de pessetes, doncs també sabies, doncs, el que hi tenies, bueno, doncs, una combinació d'aquesta manera, que en canvi a l'escola, i mira que a l'escola hi havia anat, hi havíem tingut un mestre, que va ser l'últim que vaig anar, que es deia Alfredo Matarrodona, que era del País Valencià, bona persona, i sabia molt, però ell estudiava, fent escola estudiava per abogat. L'ocasió, llavors anàvem per seccions. Els més grans eren de la primera secció,
els que ja no ho érem tant, érem de la segona, el, bueno, vostè no ho sap, però la seva senyora, sí, la d'allò, la Mònica, ho sap que la coneixí, doncs, l'Amparo, que diem, bueno, doncs el seu marit, que es deia Josep Berguedà Fabregat, que érem molt amics, doncs jo anava primer de la segona, diguéssim, de la segona divisió, que dèiem, doncs, a l'escola, i ell anava segon. Clar, jo era una mica més gran, poder, doncs, sabia alguna cosa més, però poc. Però del llibre, clar, costava molt, llavors, de comprar un llibre, perquè l'havies de pagar. I les cases no n'hi havia de caler, entens? I quan proposaves, que deies als pares, oh, és que ara el senyor mestre o la senyora mestra ens han dit que havíem de comprar el llibre, oh, llavors, es presentava. I el meu pare, doncs, tenia una memòria extraordinària, era una gran persona, però com que si tenia un duro, sabien que empleia'l. I deia, igualment, és un llibre, per exemple, que sigui el primer camarada que en dèiem llavors, o sigui el segon, igual serveix per aprendre aquest com un altre que en compres de nou. El que el comprava ens feia molta il·lusió, perquè semblava, ja en tens un de nou. En temps de la República vaig poder arribar a tinguer, potser la Garba, em sembla, i quatre lliçons de coses, però ja el vaig poder aprendre molt poc temps, entens? Que ja va ser en l'època d'aquest senyor mestre. Però ell era un valencià catalanitzat, però doncs ja no ho era. A casa seva llegien algun tipus de diari o revista, a part del Patufet? Sí. Bueno, quan ja vaig estar casat, doncs ja hi era. De jove, quan vivia amb els pares. Quan vivia amb els pares, de diari ni tot això, no en teníem cap. Perquè en aquella època, jo encara recordo, doncs, que el que és Conesa i tots aquests pobles, encara no teníem l'electricitat, no va vindre fins a l'any 27. Com és la vida d'un poble rural com Conesa sense electricitat? Doncs mira, ja pot pensar, la persona s'acostuma, doncs, tal com l'època humana, ara. Llavors anaven, les persones anaven pel carrer, quasi bé li diré que, doncs, com ara amb llum. Perquè si un, quan es feia fos i tenia la necessitat de traslladar-se a un altre lloc, doncs, s'hi traslladava. Jo no recordo haver vist mai que portés una llinterna, una persona, que tampoc no anava de nit jo, perquè doncs, era molt diferent que no fos doncs, ja per la festa major, que doncs, ja havia vist festes majors, perquè a la sala del Vall de Conesa encara recordo quan hi havia doncs, el gas, que llavors el sindicat doncs, hi havia una caldera per formar gas. Llavors amb matxeros, sense anir a la sala del Vall, hi havia tot tombant, a la sala del cafè igualment, i potser amb alguna casa, potser també de nit. Llavors, a les cases particulars, més que res, llum de carburo o quinquer que anava, llavors ja em deien petroli, entén? Quinquer, que era un, com una d'allò, un dipòsit, entén? I llavors, hi anava un tubo de vidre i el foc doncs, es posava a dintre amb un blé que era rodó, sense ni, llavors hi col·locaven el vidre aquest, vull dir, doncs, i feia una mica de resplendor. Però era, diguéssim, ja de primera, no? El llum de carburo també era bo, que feia molt de llum. Carburo, no n'he vist mai cap, deia, bueno, doncs, i el llum d'oli, aquell, doncs, que s'hi posava un grisol, doncs,
amb oli dins, el ble, a fora i sense ni, i feia un llumet de pobre. Però era el que t'ajudava a passar, doncs, en temps d'hivern, les hores que, com que de claror no en fa gaire de sol, entens, doncs, amb el llumet d'oli. I encara em recorde, no jo sol, no, el meu pare, la meva mare, ja tenia obligacions. Després d'haver sopat, a la millor agafava un llibre per llegir o per el que fos, i hi havia vegades que deia, si vols llegir, demà, quan jo em lleva, et lleves i llavors, com que ja és dia, llavors t'anirà millor. Ara aquí no cal que te la perjudiquis, la vista, entens? I em deia, per què no et perjudiquis la vista? Et trec el llum. I llavors hi havia vegades que sap que és una teia de pi. Doncs llavors m'hi posava una teia, i de cap posat així, i bueno, doncs m'hi llegia. No res, però, doncs, difícil, la vida molt difícil. Llavors l'any 27 es va vindre, però el primer any es va estrenar a la casa del sindicat, a Cal Gomà, la casa que hi ha a l'Excalde, que jo d'allí en soc descendent del meu avi, entén? Doncs, en quant podia alguna altra casa, que això va ser, ho va portar un senyor que li dèiem el senyor Forcada, des d'aquí del pont de l'Armentera, d'allò que van fer aquí. Doncs, en acabat, a casa meva no la van posar fins a l'any 30. Les altres cases també encara n'hi havia, que Mare de Déu, estaven arribant al 34 i al 35, perquè, esclar, ja s'ha de pagar, llavors no es collia, érem agricultors, se sembrava poc o molt, no gaire, les llavors eren dolentes, no hi havia abonos, doncs, químics, no es collia molt poca cosa, entens? Doncs pessetes no hi havia. Si la majoria de cases feien, per anar tirant la casa, feien boi més de quatre conills que tenien al corral, quatre gallines que fessin, quatre ous i tot això, que no pas el que et donava. Perquè a Conesa, ja ho tinc escrit, hi ha 7 anys, que jo encara hi vaig arribar, que si a Conesa hi havia 80 famílies que eren agricultors, dels 80 n'hi havia 65 que el blat que collien no els hi arribava per passar l'any per poder menjar d'aquell blat, entens? Que havien d'anar a Manllevant, que hi havia dos o tres cases que eren usurers, que dèiem, doncs, que anaves a buscar, te'n donaven, representava 40 quilos, que llavors anava en mesura, i quan lo tornaves, si te'n donaven 40, ja havies de tornar 60 l'any vinent. I si no, molts, si no ho podies pagar amb peles, ho podies de pagar anant a jornal a fangar a l'hivern, però també amb un sou molt petit. No? I és així. El telèfon que ell va arribar a Conesa? Potser un any... Potser va arribar... Si l'electricitat va arribar el 27, això ho sabia, i ho tinc. Segurament que si ho va preguntar el Pijuan, ell ho té notat i ho sap, no? No m'ho va dir en Pijuan, això, no? No? No li van tocar aquest tema? No, el telèfon no. No? Bueno, primer hi va haver l'electricitat que el telèfon, entens? Però no era molt usat. Llavors, doncs, quasi bé que tot se feia encara escrivint. Així ens com veu ara en l'actualitat, jo ara he escrit sense veure-hi que, miri, he gastat almenys 15 bolígrafs, que feia més de 30 anys que no havia fet ni una lletra,
perquè totes les coses que ja havia escrit ja, perquè quan vaig tenir relacions amb la senyora que vaig tenir, ha de pensar que degut, doncs, després de la guerra i tot això, que ja n'hi vaig parlar ahir, que ara de l'una cosa me n'he anat a l'altra, eh? Que si no li interessi ja ho anirem aclarint per una altra part. Ara podríem anar, potser, a... què recorda de la proclamació de la República? Ai, doncs, molt clar. Estàvem a l'escola, d'allí baix a la casa de la Vila Vella. Sap el local aquest? Bueno, que ara és habitat. A la sala de dalt, allí hi teníem, hi havia la sala del col·legi dels nens. Aquí dalt, ara on hi ha l'Ajuntament ara, aquí hi havia el col·legi de les nenes. Entén? Doncs allí recordo que jo, quan va entrar la República, va entrar l'any 31, jo havia nascut l'any 19, devia tenir 12 anys, no? Bueno, sé que el meu cunyat, que van matar, Francesc del Gallard, que també el van matar, han acabat, em sembla, un senyor de Calpati, tres o quatre, ara detalladament, no, no li puc, vull aclarir si n'havien ni cinc ni sis, i van trucar a la porta del col·legi. Jo crec que el senyor mestre, que teníem ja l'Alfred, doncs, Matarrodona, no sabia res. I el trucar, qualsevol, doncs, ho va dir el senyor mestre, fes el favor d'obrir a veure qui hi ha. I a l'obrir la porta van trucar i van dir, algun guanyat, van dir, i van ensenyar la bandera republicana, que la tinc gravada, no se m'ha escapat mai aquesta paraula. Bueno, d'allí, doncs, potser van dir dues paraules, potser, no sé si va contestar, l'única cosa que sé, que l'obrir la porta i tot això, hi ha de costum que entrés qui volgués, doncs el senyor mestre o la mestra ens feia posar drets, no? Doncs ja, per costum, bueno, per d'allò, doncs per ell no sé com vol que li diguin drets, i esclar, tots drets, allà, i, bueno, van dir aquestes paraules, es van retirar a la sala de baix, ja hi havia l'Ajuntament, que segurament es van quedar allí. Bueno, si això eren a les 11, a les 12, per exemple, sortíem de l'escola. Al sortir de l'escola, escales de va, pim, pam, pim, pam, coses de la canalla que anàvem lleugers. I al ser baix al carrer, jo ja vaig observar, perquè jo ja, des de molt petit, ja tenia ja unes idees una mica avançades, ja escoltava una mica el que parlaven els altres. Hi havia un senyor que era molt gran, que li deien el Tom Gran, que no era fill d'aquí, però estava casat amb una pobilla. Sap la casa del Pijuan? Bueno, era aquella casa que han vistat pobill aquest home, que també era de la família, perquè una germana del Josep Pijuan es va casar aquí en aquesta casa, però es va casar amb un cabaler no sé si m'entén, doncs l'hereu, cabaler, que era de Calteresu, que es deia Pere, que era el pare i la mare de la Maria del Gallard, i d'aquest d'aquí, que, doncs, per mi no és gaire bona persona, perquè és d'aquells tan compot, eh? I això a mi em van ensenyar les primeres paraules que em va dir el meu pare quan vaig començar a tenir coneixement. Diu, en aquest món que has de viure, diu, si pot ser i ha de ser, fes el bé i allunya't del mal, que tots els manaments que et puguin ensenyar, i està també d'Eglésia, i el meu pare, diari, més que jo, però, doncs, també. Però crec que, amb un Déu, però amb les persones, les tinc molt seleccionades, perquè durant la meva vida ja m'he trobat en tot i he sabut qui era,
sincer de veritat, el que ja no és tan tant, ja no hi tens tanta confiança, i amb el que no n'hi pots tenir gens, perquè encara avui existeix. Tornem allò, baixava les escales... I... Baixàvem les escales, al ser baix, hi havia algunes persones, hi havia aquest senyor i un tinent de la Guàrdia Civil de Valls. I aquest tinent demanava que, doncs, si es podia trobar que hi vingués l'alcalde que hi havia en l'actualitat, diguéssim, en temps de la monarquia. Però aquest senyor no hi era, que era un senyor de Calçant. Coneix l'Antònia i coneix la d'allò. I l'Antònia, incapat, com se diu, l'altre, l'Assumpció. Doncs era el padrí d'aquestes dues noies, entén? Que es deia Josep Martí Pellicer, aquest senyor. Però aquest senyor, per les coses, o estava a casa desat, o estava en un altre lloc, això no ho sé. Tampoc no crec que anessin a casa a fer un registre, perquè la República va entrar molt dolçament. A Espanya va entrar dolçament, no hi va haver, hi va haver unes eleccions, van guanyar, els reis van marxar i va quedar instal·lada la República fins quan va venir el moviment. Bueno, doncs, aquest senyor li estava dient, aquest tinent de la Guàrdia Civil, oh senyor, senyor, és que els republicans som altres. I era un senyor de la crosta, entén? I li feia, escolti, per favor, ell li deia castellà, no? Per favor, el que li demano és que si em pot donar, doncs, o que m'expliqui on puc trobar aquesta persona, a veure, doncs, que es pugui presentar perquè el necessito, entén? I ell li tornava a tornar, és que som nosaltres que som els republicans. I això em va quedar. Després, com els altres, si vam ser uns quants que ens vam parar allí, vam fer la nostra via i vam anar cap a casa, no? I vam dinar i a la tarda vam tornar a anar a l'escola. I el que recordo, que al sortir de l'escola a la tarda, la meva mare, com que era, va passar el 14 d'abril, la meva mare estava traient herba del sembrat. Sap què és el sembrat? I el que és un cabiguet, que a casa seva, de qui coneix, no haurà vist algun, i el padrí de la Mònica el havia fet servir segurament aquí dalt a l'hort per entrar a cavar i tot això, i llavors no era com ara, que hi ha aquests insecticides i tot això, que, esclar, per això han fet molt bé, doncs, l'atmosfera, doncs, perquè llavors era tot més natural. Doncs si aquí hi havia una mala herba, que t'agrac, doncs la tallàvem i anàvem seguint. Llavors se feia d'aquesta manera. I la meva mare em feia anar allà dalt i llavors me tenia el berenar per mi. Entén? I llavors sabia si me'l menjava o si me'l deixava a casa, perquè a la millor el meu germà, doncs ja potser anava amb el meu pare perquè a treballar manualment, doncs, amb coses de pagès, no? I, bueno, anava allà dalt, i jo, quan vaig arribar allà dalt amb la meva mare, li vaig dir, dic, mare, mare, dic, no ho sabeu pas. Diu, què passa? Dic, ja tenim la República. I ella diu, oh, diu, i què és això? Oh, diu que anirem molt bé. Ah, diu, gràcies, fill. Diu, mira, diu, potser, diu, no ens caldrà treballar, doncs, així. Ah, dic, poder no, va. Coses, doncs, quan un és infant encara, perquè el tingué 12 anys, encara no sé, llavors encara seré menys que ara, perquè ara, quan una criatura neix, ja era com quan abans teníem, no ho sé, 10 anys o 12, no ho entenc? Doncs, era aquesta fórmula. Entenc? Van cremar els retrats del rei? Bueno, d'algun lloc o sí, es van retirar de les escoles, jo veure-ho,
diguéssim, doncs, cremar, això no ho vaig veure. Que van ser retirats, que van estar cremats, això jo ja no puc certificar de dir, sí, jo ho he vist. Així com, doncs, després amb la guerra sí que vaig veure-hi alguna cosa. Ja arribarem, sí. Després, l'ensenyament va ser en català a l'escola o va continuar en castellà? No, amb la República, mentre es va durar la República, doncs ja, va durar, ja es va fer en català. Però esclar, llavors jo ja tenia 12 anys, entén? Llavors ja els dies d'escola, ja només d'hivern, entén? Ja no era una cosa seguida com és ara, doncs, que si un alumne ja fa tres faltes, ja perdó un vol de l'escola. Llavors us mirava prim, perquè no, com que els pares no hi donaven importància, i ja li dic, a la societat, el que he vist fins quan va entrar a la República, jo crec que si no hi hagués hagut la desgràcia que hi va haver acabat amb la sublevació, doncs a Espanya anàvem 40 anys retrasats, perquè amb la... ja li diré que encara no tinc a l'opi de la llengua, ja, amb la dictadura d'en Primo de Rivera, en recordo poca cosa, però ja a llavors, més que res, era la part d'Iglesia, el clero, el que manava, i el clero tampoc no li interessava que es fossin sabes. Està el cas. I la República, com va anar el tema del clero? Durant la República, com va anar? A Conesa no hi vaig veure cap d'allò. Fins l'últim capellà que vam tenir, que va ser el que van matar, que era fill de Forès, o Sant Tomàs Capdevila, Miquel, havíem tingut de capellans un que en teníem, que el vam tenir molts anys, que li dèiem mossèn Joan Oliver, que era fill de Valls, era un senyor que sabia molt, però, Mare de Déu Santíssima, no tenia gaire bon caràcter. Com era la religió a Conesa? Els obligaven a anar a missa a l'època de República? O tot era més... No, en temps de la República no ho va ser mai, doncs, de dir, no s'ha de... L'única cosa que va passar, que així com abans de la República i després de la República, quan hi havia un difunt en una casa que se li feia l'enterrament, ara, doncs, el difunt s'entra a l'Església. En temps de la República es deixava al mig de la plaça. Es feia la mateixa cerimònia, entén? Si se li oferia una missa, si, o no se li oferia, doncs, se li feien els resos doncs, corresponents que es feien en aquell temps, entén? Però en temps de la República no entraven perquè deien que no era prou correcte, perquè vulguis o no vulguis, doncs, jo no hi he tingut mai cap repugnància, però deien que, doncs, que estava millor, i així se feia i així se va fer. Quin ambient hi havia al poble durant la República? Durant la República, doncs, mira, llavors va acabar de posar, i encara, doncs, dos partits, esquerres i dretes, entén? A Conesa encara vam tenir molta sort, que el veia el sindicat, hi havia dues cases, que el favor, que és aquesta casa, encara hi viu aquesta noia separada, aquesta casa, doncs, acabat, hi va haver un noi que la va, doncs, aixecar més, va comprar terreny enrere, va fer la casa més gran, aquella casa era més petita. Quan se va fer el sindicat, es va fer del 17 al 19, es va construir. Jo no recordo, diguéssim, doncs, de quan se va començar a fer. Quan se va acabar, ja si tenia 3 anys, 4, o que fos, ja recordo una mica de cosa que s'hi va fer, que nosaltres n'érem socis, com a casa seva de la Mònica, també eren socis fundadors. En canvi, a casa de la Pilar, que eren dos germans, el Mariano i l'Anton,
En canvi, l'Anton no s'hi va voler fer soci, no ho entenc? Socis fundadors. Llavors, aquest sindicat en deien que hi va prendre part aquest mossèn que hi havia, que es deia mossèn Joan Oliver, que d'aquest local no volien fer el sindicat agrícola catòlic. Es parlava, eh? Jo d'això massa fe no n'hi puc donar. Però bueno, aquí doncs ja s'hi va fer una tenda que s'hi venien combustibles, doncs Venus verdura, de tot, que hi era pels socis, eh? Comprar oli, comprar llegums, comprar arròs, pasta, el que fos, bacallà, tot el que no fos verdura, perquè la verdura, doncs, té mermes, en canvi això, però era portat pels mateixos socis. Si, per exemple, s'eren 60 socis fundadors i dels 60 n'hi havia 30 que en tenien més joves, més eixerits, pel que fos, aquests, dos o tres cada dia, de les 8 del vespre o de les 7, obrien, que és allà on hi ha la cooperativa ara, entén? Allí aquella porta, que es fiqui allà dins, bueno, doncs allí era la tenda. I més que res, doncs, hi anaven a comprar els socis, entén? I també es matava tocino, doncs, perquè aquí el tocino, la matança del tocino, es feia anyalment, quin matava dos, un. Això, en temps més enrederit, també se'n matava, però a la millor aquell tocino que es matava es repartia per quatre famílies, entén? Una part, que en dèiem un peu, cada família, però, en fi, doncs, la cosa va anar evolucionant, reaccionant amb una mica bé, doncs ja se'n creava a les cases i a la millor, doncs, qui podia ja el matava sencer perquè eren, doncs, la part que se'n beneficiava la família que s'hi havia d'anar a comprar ja amb una tenda que fos a Santa Coloma, perquè a Conesa no se'n venia, perquè la primera tenda que va matar tocino, un porc, diguéssim, doncs ja va ser el sindicat, que les demés tendes, perquè el sindicat ha acabat l'arriendo del cafè, que va, en aquella època, ja dels anys 30 i cap aquí, ja va tirar molt, perquè es feien pessetes, perquè l'arriendo per un any, en aquella època ja se'n donaven 500 pessetes o 1.000, eh? Perquè, escolti, estava així de personal. Aquí es feien unes, si em passo, perdoni, es feien unes festes majors, aquí desfilaven les millors orquestres de Catalunya, eh? Escolans de Sant Sadurní, que els Verds, que d'altres, li puc anomenar moltes, però de lo millor, li diré, boi millor que en aquella època a Santa Coloma. Però no solament el sindicat, els que eren de Cal Favó, en dèiem de Cal Favó, que no eren tant de colla, que si el sindicat n'érem uns 60, anem al cas, que a casa meva de Llum Salcuit, també n'érem, i allà on me vaig casar també n'érem socis, entens? Però els que no n'eren socis, que deien a Cal Favó, aquests anaven allà, però referent, doncs, en temps de la República d'Esquerres i Dretes, resulta que tant a Cal Favó com el sindicat, allí hi havia barreja. Dels components aquests, no eren tots, diguéssim, els del sindicat d'Esquerra i els altres tots de dreta. Vull dir, hi havia un promig, hi podia haver el sindicat, no li diré una fetge exacta, hi podia haver, doncs, un 30%, ai, si de 60 n'hi podia haver 25 d'un color i 30 d'un altre, eh? Posem pel cas, tant a l'un costat com a l'altre. Que això també va aliviar molt, fins quan hi va haver el moviment, eh? Que llavors sí, llavors
la cosa ja es va posar ja més fresca, no? Com va començar la guerra, la revolució? Què en recorda l'inici de la guerra? I tant, molt ben recordat. Aquí va esclatar la revolució. El primer que es va fer, com que va ser el juliol, les autoritats, que llavors manaven, que era l'alcalde, el Francesc del Gallart, el pare del Josep, el meu cunyat, que llavors, quan va entrar la guerra, ja poder era jutge, però perquè l'amo, el que era l'amo de Cal Gomà, aquest senyor, doncs, era d'esquerra. Era el més ric del poble. Ara, potser amb eleccions doncs, de dretes i esquerres, poder no votar-hi ningú. Però el que és d'Ajuntament era d'esquerres. Que per això, tant a Cal Gomà com a Cal Gallart, els hi tenien molt odi, perquè jo ja havia vist, que el padrí del Josep de Cal Gallart també anava a l'església, i el pare d'aquest Pijuan i aquest altre senyor, que li deia molt tan gran, que era de Cala Geneta, al sortir de missa matinal, de la primera missa, ja els havia vist a la plaça discutir i barallars, que eren els pares dels pobres, que és això, perquè ells es consideraven rics. Però li podria anar explicant moltes coses que jo he posat en pràctica i li diré el que són els rics i el que són els pobres, perquè ja li explicaré quan vaig estar casat l'any 46 el que va venir. Referent a això, doncs va passar això, que llavors hi va haver uns quants d'extrem, com ara de l'extrema esquerra, alguns que formaven part de l'esquerra i havien format part de l'Ajuntament, perquè aquest que va fer aquestes morts havia estat conseller o regidor, doncs, de l'Ajuntament, poder de l'última abans no va esclatar el moviment, que es deia Francisco Moncusí, poder Moncusí, ara no ho sé si el segon cognom, no li puc dir exactament, perquè la seva mare era filla de Rocafort, i el ser filla de Rocafort tampoc no estic tan al cas, perquè jo de conèixer amb els anys que vaig ser d'alcalde, quasi bé vaig saber, sabia de totes les persones, noms i cognoms. De memòria. Tornem a això. Què recorda de l'inici de la guerra? Doncs mira, l'inici de la guerra va ser així. Aquests senyors van formar la col·lectivitat, uns quants, no tots, però si eren 30, anem al cas, 30, 20, van formar la col·lectivitat. Van requisar l'església. I van obrir una portalada que encara es comprèn si quan va de cara avall a sota el campanar i guaiti, a dins hi entren mai, a dins de l'església també. Doncs allí on hi ha l'altar Roser, allí hi van obrir una portalada que encara, si ara ho guaiti, es nota, diguéssim, per la paret que hi havia la portalada que hi entraven els carros i si entrava un camió en que pocs n'hi havia, i a dalt, on diu la missa el capellà, que hi ha doncs, el retaule i tot això, allí hi van fer una menjadora per poder posar els animals i allí menjaven. Però quasi bé que tots, llavors van requisar terres de propietaris, que n'hi havia alguns que els amos no vivien a Conesa, no ho entenc? Que l'un vivia a Barcelona, l'altre vivia a Tarragona, l'altre aquí, l'altre allà, els hi van requisar les terres.
els requisals i les terres, esclar, treballaven aquelles terres que no havien de pagar cap impost. Si en feien 10, tots deuen per ells. Van col·lectivitzar? Van col·lectivitzar, sí. I com ho veia el poble, això, que es col·lectivitzés? Malament. Llavors, l'altra part que vam quedar, les dretes, es van arrepenjar, diguéssim, doncs, amb els que vam quedar. Jo ja li dic, no en tenia cap d'idea, però anar venint les coses, doncs, ja vaig veure... Jo soc més aviat neutral, eh? Però, noi, aquests, ja és un extrem, no ho entenc? I aquests senyors de les dretes, que es consideraven de les dretes, doncs, el que buscaven eren emparo, entenc? Doncs es van posar al costat d'aquí. Llavors va resultar que aquí, puc anar explicant, doncs al fer la formació aquesta, doncs que van formar ja la CNT, la FAI, després els Ramassaires, i no sé què, no sé quant, per poder tingué més consellers o regidors a l'Ajuntament, ho entenc? Va vindre que l'altra part, esclar, si ells podien tingué majoria a l'Ajuntament, podien tallar. Llavors, fa l'altra part, els d'aquí de Caldú, que hi havia Joaquim, que era el germà del Josep, que la seva esposa ja el recorda, tots dos, entén? El Quim era de la part de les esquerres. Neutral, però acabat, va venir que li van matar pare i fill, pare i filla, pare i germana, però la seva sang no la va canviar, eh? Això ja li dic jo de veritat, així com el Josep no. El Josep, el que va ser secretari, que va ser a mi un gran amic i una gran persona, per a ell ja se li va girar el cervell. El veig passat aquesta cosa, poder si no hagués passat, poder hagués estat igual, no? Però va ser secretari de Conesa, va ser un dels secretaris pioners de la província de Tarragona, per no dir-li el més. Tenir molta saviesa. L'única cosa que no tenia una oratòria, doncs, que es fes entendre. Perquè jo, quan era alcalde, em traspasso, però al parlar d'ell, doncs li preguntava una cosa, siguent secretari. De mi no ho he vist mai, ja, secretari. Perquè ja va marxar, primer se'n va anar de la província de Terol, poder. Allà hi va fer ja de l'Estat, poc o molt, en quan ja va vindre a Conesa, també en va ser, però poder a Conesa ho va ser que encara era habilitat. Estudiava, eh? N'estudiava de secretària. Sí. L'església la van venir a cremar i a lluitar. Sí, ho pot explicar, sí. Això? Doncs miri, aquí van vindre una colla amb un camion, deien que n'hi havien de Sarral i de Santa Coloma, potser van vindre dos, eh? Van obrir l'església, les autoritats no van tinguer, perquè sé que alguna vegada amb el Pijuan ens hem discutit alguna vegada, som amics, però ell vol ser ell, i no és tot, no és tot, perquè jo ni sé moltes coses que va obrar en temps, doncs, a la postguerra, i en canvi, després ja de la postguerra que vam tenir un capellà, que ja l'haurà sentit anomenar en Josep Poca Gaia, eh? Que era un senyor que en quan se va casar, a l'última hora, la Mònica el coneix. Aquí, quasi bé que cada any hi ve.
es va casar, va vindre a casar el capellà que ell estava com a vicari al Vendrell, entén? El capellà del Vendrell el va vindre a casar a Conesa, tenia una noia que en devia estar enfrendada i ell enfrendat d'ell, que li feia com de minyona mentre va ser capellà a Conesa, entén? L'església. Van mudar l'església, van pujar de Santa Coloma... Sí, van pujar de Santa Coloma, van posar poc, diguéssim, com que llavors els retaules i tot el que és l'altar major, llavors estava format per tres altars. Era molt maca, molt maca. Diu, que jo no l'havia vista mai, com l'església de Sant Joan de Valls. Potser encara tal com està ara, que poder no la van cremar, no ho sé. Deien que era igual. Hi havia l'altar major que tocava a dalt, a les voltes de, diguéssim, del terradet, i dos altars més, que l'un era el de Sant Antoni i el de Sant Isidre. Entén? Els dos. Acabat a la capella del Santíssim hi havia l'altar del Santíssim, que dèiem. I acabat més amunt, que hi ha una capelleta, que allí hi havia la Immaculada. El d'allò estava fet de marbre. Aquest marbre que hi va ser posat va ser per una persona descendenta de la Casa Gomà, que era un senyor que era de la descendència, doncs, que van venir nosaltres, doncs, que va anar un germà de l'hereu de la Casa Gomà, quan eren Gomà d'apellido, l'hereu tenia Pubilla, tenia dos germans. Un dels dos germans va anar a Barcelona. Aquest germà va fer de marmolista. Ara, per dir-li tal cementiri, tenia l'exclusiva del cementiri, tal que tot el marbre que es posava en aquell cementiri, sigui amb làpides, sigui amb això, amb allò... Ho van trencar tot, no? L'església, ho van cremar tot i ho van trencar tot. Bueno, van trencar, Conesa, teníem, doncs, la Verge Dormida, que era, doncs, posada, que representava, doncs, bueno, la Mare de Déu d'Agost, que és la mateixa imatge que hi ha a la porta de l'església. Se l'ha fixat mai, aquests tres imatges. El del mig té molta vàlua. Els de fora ja no en tenen tanta. Però el del mig és la mateixa imatge que, doncs, porta la mateixa portalada. Encabat, la que hi ha dins de l'església ja és, quan jo ja era alcalde, el capellà, quan va estar, doncs, això que ara em diu, cremat i tot això, la vam apagar tot el que vam poder. Però quan aquests senyors de la col·lectivitat van entrar a l'església, entén? Llavors ja hi havia el comitè format de Conesa. El comitè no es va mirar massa quina persona s'hi posava i qui deixava de posar. L'única cosa, l'únic que es va mirar era que el president del comitè fos l'alcalde